Bé, jo penso que el fet de que et donin un premi per la feina feta amb el tema de responsabilitat social, empresarial, amb un territori, en aquest cas la Garrotxa, és perquè tots els garrotxins estem molt satisfets, no? De fet, això és gràcies a la feina que allà el 2000, l'any 2000, doncs amb unes jornades de participació ciutadana que venien, o sigui, nosaltres veníem del Líder 2 i havíem de proposar una estratègia pel Líder Plus, no? Aquesta estratègia va comportar, doncs, que quan encara en aquell moment s'estava parlant a la Unió Europea de tot el tema relacionat amb la part social, el món empresarial, doncs aquí la Garrotxa ja va sortir, no solament es va posar sobre la taula, sinó es va poder començar amb el Líder Plus, doncs aquesta feina de responsabilitat social. Fins aquell moment s'havia tocat la part econòmica, la part mediambiental, però la part social doncs va ser fruit d'aquestes jornades de participació ciutadana, no? I aquest fet va comportar que el 2007, crec que era, doncs el Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya ens va demanar, doncs, perquè la Garrotxa, la seva manera de fer amb els temes socials, doncs ho transportés a tots els grups líders de Catalunya, cosa que evidentment vam dir que sí, i que aquest moment, doncs, a tot Catalunya, els 13 grups líders que aquest moment doncs estan ja a la fase final de la convocatòria de l'eix 4 del PDR, no? Doncs fa que doncs ens hagi omplert de satisfacció, no? I d'aquí el reconeixement que ens han donat. Un reconeixement que, evidentment, vaig anar a recollir com a president del Consell, però m'agradaria compartir amb totes aquelles persones, primer, que el 2000 doncs varen fer aquesta aposta, i a totes les empreses i entitats que ens han ajudat a portar a terme doncs aquesta manera de fer, no? Són algunes empreses de la Garrotxa o són totes les empreses de la No, Garrotxa sense? aquest moment hi ha unes 30 empreses doncs que utilitzen doncs aquesta manera de fer, o fan a més de moltes altres, perquè això no solament es suma doncs amb el codi de gestió sostenible, o diguem ara aquest moment en diem la responsabilitat social empresarial, no? Però en tot cas això va lligat que moltes empreses també doncs es sumen amb la Carta Europea de Turisme Sostenible, i fa doncs que aquí a la Garrotxa doncs siguem una comarca capdavantera en tota aquesta manera de fer, no? I que una de les prioritats que tenim nosaltres com a Consell Comarcal doncs és intentar doncs continuar amb aquesta manera de fer. Una de les coses més importants doncs que fins ara hem fet, no solament les ajudes que hem pogut donar, sinó els acompanyaments que estem fent amb tècnics de la casa, no? A les diferents empreses petites i mitjanes, cosa que evidentment a tothom quan ve per sumar-se amb el projecte, evidentment ve per tot el tema relacionat amb la subvenció, però llavors quan veuen l'acompanyament que fem dels nostres tècnics amb aquestes empreses, doncs possiblement la part econòmica és molt important, però la part aquesta humana d'acompanyament a l'empresa doncs per solucionar-se molts problemes que tenen, doncs és una de les coses que es valora més, no?